Vale, per fer la crema d'arròs cuinarem a punt d'ebullició la llet d'arròs, l'arròs, la vainilla, la pell ratllada de mitja llima, 30 grams de xarop, que explicarà el Bernat després, una cullerada de cafè de cúrcuma, un gram de sal, una miqueta de suc de llima i deixar bullir durant una horeta. Refredar, triturar amb Thermomix perquè si no quedarà com gomós si ho fem amb Turmix o... Sí? Passar per un xino i reservar. Agafem un cassó i afegim moscatell, anís i canyella i ho deixem reduir un 30%. Llavors, mentrestant, agafem la taronja i la pelem i la tallem a rodanxes. Un cop veiem que ja tenim el moscatell, l'anís i la canyella que han reduït el 30%, agafem i afegim sucre. Remenem bé fins que es dissolgui, que no es pugui apreciar el sucre pràcticament, i llavors un cop estigui ben dissolt afegim la taronja, tallat a rodanxes anteriorment, i ja està. I deixem reposar uns 25 minuts. Per fer el xarop de la crema hem de posar a bullir 30 grams d'aigua i 30 grams de sucre. Un cop tinguem la crema i la taronja feta, haurem de barrejar el iogurt amb la pell ratllada. I un cop ho tinguem tot fet, ho barregem tot i ho servim en un bol.